Mira dins teu. No ho has oblidat. Recordes quan imaginaves viatjar a les estreles? La Comunitat Valenciana té eixa màgia i moltes altres històries per a tu. Com la de Lucía, que volia saber com naixen els cavallets de vidre, com una bola de foc es converteix en un objecte increïble. O Jaume i el seu món de xocolata, un lloc amb un fum de sabors per descobrir. I Alejandro, que vol ser astronauta per a pujar en una nau espacial i caminar per l'espai exterior. David coneixerà els misteris d'un gran palau, descobrirà els secrets del vidre i pintarà els objectes més divertits. Miguel caurà en un univers de dolços, torrons, peladilles i el massapà més gustós. O l'aventura de Clàudia, que somia amb arribar a veure totes les estreles i les galàxies més llunyanes. No somies més. Viu la Comunitat Valenciana amb els teus. Rutes turístiques inclusives. La Comunitat Valenciana també per a tu.